arrenca Messi, canvia el ritme, s'associa amb Dembélé, Dembélé per dins, continua Dembélé, Dembélé li torna la pilota a Messi, Messi a la zona penal, retall de Messi, continua Messi, un segon retall, el xut de Messi, gol! Gol! És molt bo, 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 és boníssim, és boníssim, és boníssim, és el millor del món, és el millor de tots els temps, és el petitó, és Lionel Messi, és el Déu, és el capità! Li dona la pilota a Dembélé, que rep entre línies, centrat, Dembélé li torna la pilota a Messi, que entra a la zona de penal, comença a ballar amb la defensa, la retallo per aquí, la retallo per allà, i nyac, la rematada, sorprèn Zut, i Leo Messi marca la diferència una nit més en un estadi més, 15, gairebé 16 de la segona part, gol del Barça, gol de Lionel Messi, PSV Eindhoven 0, Barça 1. 0-1, a veure què fa Messi. Insisteixo que el perfil és per un dretall, la pilota està molt lluny, però l'actitud de Messi és de xutar, a veure què fa. Doncs sí, xuta Messi, la pilota rebota en Piqué, gol! Gol! Gol de Gerard Piqué, el central amb ànima de davanter, Lionel Messi, que busca la porteria. Jo crec que Messi xuta, però la pilota va prou tova com perquè la caci Piqué. Piqué es creua la trajectòria de la pilota que anava cap a la porteria de Zut, la desvia, sorprèn el porter i marca el segon gol del Barça, gol de Gerard Piqué, el central amb ànima de davanter, PSV Eindhoven 0, Barça 2.